On anem? Jo no sé on anem. Perquè ja no necessita menjar. Estic ja fart, no puc més ja. La boira es necessita. Buit, no hi ha ningú? Encara que el rellotge m'ho han tornat. Pues sí. Se n'havia anat. No havia anat. No sé on estava. La boira havia agarrat i se l'havia fet així. T'agarra, t'ofegui. I se'n va. Però la senyora s'ha de ser. Si som els únics que estem fent la humanitat. A veure si és que posarà possible. Abduïdes? Totalment. I què vols dir que Nos han agarrat així, zap! Nos han planificat així. Clar, perquè és que si hi ha unes hores que no sabem què ha passat. Jo no sé què ha passat, però de repente eren les 5 del matí. La boira ja no era. On era la boira? Ja no hi era, ja no hi era. No hi era. Ja no hi era. No hi era, era filleira. Això són els banquers de la DIP. Aquí és de la DIPU. Sí, I aquesta escultura. no són els de la França, de la France, de París. És el paquet de la France. No, són de la DIP. Ai, És de marbre. de marbre. Mira quin fogonet. La veritat és que estic content perquè no sabem què ha passat i ara ja sí que reconeixem el puesto, no? Estem al coll, la boira se n'ha anat, a veure si este viatge de terror ja la primera vegada s'acaba. Perquè això és interminable. Perquè encara demà ens queda el pitjor. Això és com una pesadilla. El vestit. I no queda el lliure de... Soy un cangrejito, soy un cangrejito. Prou, ja està. Està bé, Carles, ja. Els recursos no s'acaben. Donamos un guió, però no menos. Clar, és que si prepararem un guionet, Es que ni guió ni però res. casi ni Stanislavski. Ja ves. Así ya, eso ya ni método Stanislavski. Mira que és cosillons. Això són Mira lents. que és cosillons. Això és molt... Això és en Torrevella està igual. En Alacant no. En Alacant sols estan en mitad de los huevos. És que ja tot normal, a vostè encara prou temps. Demà que és el dia de la mort del senyor. Però no sabia Marfil. Se m'ha fa un rato. Ah, Però demà és tot el dia de la mort del senyor. i demà què tenim que fer? Demà és la... Pelarlo? Pelar-lo. Pelarlo? Pelar-lo i amortejar-lo. No. I com el mortalleta? Què li posem? Què li podem posar? Li posem un vestidet així de llarguet, així una seguitet, Sí, però que primer li hi haurà... faci tipiu. Però primer hi haurà que fer-lo, que lavar-lo i perfumar-lo. Però això t'encarregues tu, bonica, que tens bones mans i estàs ben assaonat. Jo li poso el vestidet ben amanyoset. Ah, sí? Abans no hi havia ningú i fa molt que feia molt poc. Ja tampoc. I ara mira. Mira, mira, està ple, xica. Però si no hi ha ninguna tomba d'algun mort, La de los caídos. la de los caídos. Que fora. Mira-la. Mira quina calavera. Ah! Qui serà aquesta morta? Tractat amb plaguicides. Tard. M'hi veig. No m'hi veig. Estic quedant més cego, no m'hi veig. Veus? No. Tinc milers de diotries. Milers. O sigui, si tens milers de diotries de algunes que no van tocar Aniré al barranquet de Soler. el doctor Barranquer a Barcelona. Ah, Barcelona. A Barcelona, el doctor Barranquer, que mire els ulls. Por la Guillermina Mota. I a Dina Mota. Claro. Ramena, Ramena. Al final veuràs.
Al final moral, mos tenim que tancar totes. Que acabar. Totes tancades. Que acabar. Jo no sé. No sé com tenim que acabar. Però molt malament, Grave que molt malament. Molt malament. M'excita de la gloria. Vamos, sí, de esta pesadilla. Esta pesadilla que ya. Y otra vez que la pesadilla. Que se acabe ya. Que se acabe ya. Que habías comenzado a la cara. Mira la cara que parecía ya la boca del lobo cuando llega para el coll.